nens e nenas da cicla inicial, que aqui semestre entram e atacam os animais. E nós outras somos o grupo das mamíferas, somos a Mary Jane, a Wilson, a Yasmin e eu que sou a gata. Ara us explicarem as característiques dels mamífers. Quan neixen prenen la llet de la seva mare. Neixen de la panxa de la mare, són vivífers. Tenen l'esquelet, són vertebrats. Tenen pell. Tenen la sang calenta. Tenen tres parts, cap, tronc i extremitats. Poden ser herbívors, carnívors o omnívors. I ara els direm uns quants noms dels mamífers. Cuiní, gos, bufí. Va, porc, cap, zebra, os, panda. Mico, elefant de panal. Vaca, cavall, os. Etcètera. Dels rèptils, que hem treballat, que hem preparat el mural dels rèptils. Ara us ensenyarem algunes característiques dels rèptils. Els rèptils són, tenen esquelet i són vertebrats. I neixen d'ous i són ovípars. Tenen la sang freda, tenen escates. La majoria són carnívors. Tenen pulmons. Ara, aquest es diu cocodril i aquest es diu tortuga marina. I el monstre de gira i la tortuga. El cel i la tortuga. I molts més. Nosaltres hem fet el mural de les aus. Som el José, l'Aiman i jo, que sóc a l'Arbre Màgic. Ara us explicarem les característiques de les aus. Tenen el cos cobert de plomes. Tenen bec i ales. Tenen la sang calenta. Neixen d'ous, són ovípers. Tenen esquelet, són vertebrats, fan nius. Poden caminar, poden nedar, caminar i volar. Poden ser herbívors, carnívors o omnívors. Migren per tot el món. Ara busquem llocs càlids. Ara s'explicarem noms d'àguila. Pitroig. Lloro. Colom. Mussol. Gavina. I molts més. I molts més. Som el grup que hem preparat amb molts dels peixos. Som la Natàlia, la Jasmine i jo, que sóc la Júlia. Ara us explicarem les característiques dels peixos. Som vertebrats, tenen la columna vertebral. Respiren per brànquies. Són aquàtics. Viuen en mars, rius i llacs. La seva temperatura corporal depèn de l'aigua
la temperatura de l'aire. Tenen escates. Tenen aletes i cua. Poden ser herbívors, carnívors o omnívors. Un grup de peixos es diu pan. Ara us explicarem uns noms de peixos que coneixem. Peix globo, peix pallasso i truta. Rap, lluç, peix manta. Llenguado, sardina, peix pallasso. I molts més. Que hem fet el mural dels amfibis. Som el Martí, el Pol i l'Aran. Són vertebrats, tenen esquelet, respiren a través dels pulmons, la pell, respiració cutània. Neixen d'ou, són ovípars. Tenen la pell nua i humida. Viuen a prop de l'aigua, dins i fora. Tenen metamorfosi. Van canviant els grossos granotes. De petits mengen herba, herbívors. I de grans insectes, són carnívors. Cecília, Aixolot. Granota, Gripau. Salamandra, Tritó. I molts més. Ens podeu fer preguntes de tots els grups, si ho sabem.